Desmunten el vidre, l'aixequen, entren i s'emporten 2 ordinadors. Tot en qüestió de minuts. Una situació que s'ha repetit a molts locals. Molts, i quan parlo de molts, pot ser que més de 20 hurtos segur. Aquí al voltant que jo coneguis... I és que els delictes van pujar un 7,7% a Mataró l'any passat, però el que ha escalfat els ànims dels veïns és que el mes de gener s'ha multiplicat. Aquí les càmeres de seguretat mostren com carreguen amb molta calma el material d'un magatzem. Van robar matalassos, algun sofà, que abans això a Mataró no passava. Vull dir que hi ha com una avalanxa de robatoris dintre Mataró. En aquest local amb grans vidrieres al carrer també els van entrar a la nit. Es van endur ordinadors, càmeres de fotos, drons i anaven ben preparats. Sí, ens van robar des d'ordinadors Mac, càmeres reflex de tot tipus, drons, càmeres 360, GoPros. Anàvem fent viatges i venien amb material per poder-se endur més fàcilment el que robaven, que eren amb maletes enormes de viatge amb rodes. Més que el robatori en si, el que els preocupa és la sensació d'impotència i d'impunitat dels delinqüents. La inseguretat me la crea que l'enganxin aquí, que no facin res i que el dia següent me l'hagi de trobar per aquí davant mirant-me i rient. Que això m'ha passat, Des de l'Ajuntament creuen que aquest augment de robatoris té a veure amb una major vigilància a Barcelona. A Barcelona va haver-hi un operatiu específic que es va instaurar a meitats de l'any passat, consistent, entre d'altres, en un augment dels efectius de Mossos en un 20%. Això ha provocat que la delinqüència es traslladi a zones properes com Mataró. Només durant el mes de gener l'operatiu conjunt entre Mossos i policia local ha fet 75 detencions, 25 més que l'any anterior.